Obrim ara la carpeta dels grups municipals. I ho fem amb en David Torrents, de regidor de govern, regidor de Junts per Catalunya. David, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Gràcies. Ara sentíem ja aquesta aprovació d'aquesta partida pressupostària que s'ha fet a través d'un ple extraordinari, que això ja està aprovat, va fora dels pressupostos, de tot aquest gran projecte que estem parlant. Ara mateix, aquests pressupostos, que ja sabem que s'aprovaran aviat. David, com s'estructurarà aquests pressupostos? Quines són les partides, sobretot pel teu camp, no? El camp de serveis socials, què podem saber d'aquests pressupostos? Bé, la idea del govern és posar en context un pressupost del 2019 que estava en pròrroga fins ara aquest exercici, que no donava sortida als problemes dels ciutadans i ciutadanes, però que no donava sortida després d'una pandèmia i després d'una crisi econòmica que malauradament ha afectat a molts ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat. I la prioritat, podríem definir que són tres potes. Una que és la part més social, és a dir, mirar d'ajudar a la gent que pitjor ho està passant. Una segona que és d'impuls econòmic, és a dir, també d'aquella gent, empresaris, restauradors, comerciants que ho han passat malament amb la pandèmia. I una última pota és la que potser també és més visible, que és el tema de la via pública, de l'endreçament de carrers, del contracte de neteja, és a dir, mirar de solventar aquelles coses que creiem o que percebem que preocupen més a la ciutadania. David, sé que aquests pressupostos s'han escrit o s'han muntat a través d'Hisenda, evidentment. No sé si heu tingut temps la resta de regidories, no?, d'haver pogut fer una diagnosi de com estava la situació i haver pogut aportar. No sé si des de serveis socials, des de incentivació de l'economia, des de la teva àrea, heu pogut aportar necessitats concretes d'àrea. Sí, és a dir, nosaltres abans de les reunions més polítiques entre Guanyem i el govern municipal, els tinents d'alcalde, representant a les àrees, hem format part de diferents reunions per posar sobre la taula quines són les necessitats que els departaments ens han posat sobre la taula i, evidentment, que les hem posat en comú i a partir d'aquí ha nascut aquest pressupost que ha tingut la voluntat, i que agraeixo i ho he fet públicament i ho torno a fer, de que Guanyem s'hagi avingut a negociar-los i d'aprovar-los. Per tant, jo crec que pel bé de la ciutat, que 16 regidors de 27 hagin donat suport o que donin suport a un pressupost, doncs crec que ens estabilitza i ens estabilitza cap a l'esquerra i ens estabilitza mirant de rescatar aquella gent que malauradament ho està passant molt malament. Tindrà temps el govern per executar part d'aquests pressupostos? Tindreu temps? Hi ha temps en el que queda mandat per executar-los? Et podria dir que sí, però rotundament et dic que no, perquè evidentment si aquest pressupost s'acaba aprovant finalment mitjans maig, final de maig, posant 1 de juny com a dia de partida, inici nou pressupost, a mig any, difícilment el podrem executar i tampoc no hem d'enganyar la gent, però que sí que podrem fer és, sobretot, i això es percebrà gairebé des del minut zero, que es podrà contractar molta més persones. És a dir, l'Ajuntament pateix un dèficit estructural amb algunes àrees de govern, una de les quals és serveis socials, i que l'aposta, la relació amb Guanyem, passa sí o sí per l'estabilització definitiva de la plantilla de serveis socials, amb vocació de creixement i amb vocació de tenir més recursos, i parlo ara de la meva àrea, però evidentment que la resta d'àrees que estan amb dèficit de personal es veurà augmentada el nombre de persones. Per tant, això sí que es podrà percebre. Una segona és mirar, com et deia abans, de posar ordre a la via pública. Tenim molts projectes. Ara avui sortia ja una notícia que aquest Ajuntament té 150 milions d'euros al calaix, és a dir, que no s'ha pogut executar de pressupostos anteriors, és a dir, ara estem tancant el pressupost 2021 i això és molt trist, és a dir, que tinguem ja partides on les quals hi hagi diners i que estiguin a punt d'executar-se i que no s'estan executant, la gent es pregunta que per què hi ha carrers amb tants forats i per què no hi actuem, per què tenim equipaments esportius majoritàriament amb uns dèficits estructurals quan hi ha diners, i jo crec que amb aquest nou pressupost, amb més personal, com et deia, doncs es podran executar moltes més coses que no pas abans. Era un problema de personal, sobretot, bàsicament, aquesta aturada. Bueno, és un problema de personal, sí, i és un problema de com aquest personal està interrelacionat dins del Viver. És a dir, jo sempre dic, i ho he dit sempre, que el Viver s'ha de tirar a terra metafòricament perquè hem de canviar la manera de funcionar i això ho agrairà la ciutadania, perquè en el moment que tu fas un revulsiu
i canvies la manera de que tenen els treballadors públics d'interactuar amb els ciutadans, jo crec que la gent ho apreciarà i crec que en un temps curt de temps, i amb aquest Ajuntament un temps curt de temps no significa immediatament, significa uns mesos, es podran veure canvis i avenços. David, reglament de serveis de garantia alimentària. S'està treballant amb aquest servei de garantia alimentària. Fa temps que es parla també d'aquest xec, no? Famós, però hi ha altres vies, hi ha altres espais que s'està treballant. Explica'ns quin és aquest reglament ara mateix i què és el que s'està intentant implantar de nou. Bé, en el ple vàrem aprovar fa dos plens el servei de garantia alimentària. La setmana passada vam fer la primera reunió de la comissió politico-tècnica per posar sobre la taula quin és aquest servei de garantia alimentària. La gent ha de saber, els ciutadans han de saber, que això significarà que l'Ajuntament estarem obligats a donar un servei alimentari a tota aquella gent que ho necessiti. Això ho dividim en tres potes. Una primera, que és la clàssica, que és el banc d'aliments. Nosaltres hem posat ordre, perquè tenim també una mesa on hi està tota la gent que es dedica a donar aquests aliments a través de lots, els hem facilitat ordinador, hem creat una xarxa on el personal de serveis socials posa les persones que poden anar a recollir i en quin banc d'aliments, és a dir, ho estem intentant professionalitzar, però la voluntat d'aquest govern i del regidor de serveis socials és reduir al màxim el servei de banc d'aliments. I ens expliquem. Volem ampliar sobretot la targeta Moneder, és a dir, que la gent pugui tenir una targeta i pugui anar a comerços. D'aquesta manera, el que activem és el comerç de proximitat i dignifiquem i evitem aquelles cues de la fam i acabem assenyalant a persones que ens les trobem en un lloc esperant una bossa amb aliments. És a dir, mirar que aquell recurs sigui una targeta que es pugui utilitzar. I un tercer servei de la garantia alimentària serà el menjador social, que estem en procés de licitació. Un cop tanquem el reglament del servei de garantia alimentària, calculem que a mitjans final d'any tindrem ja en funcionament un menjador social que fins ara la ciutat no tenia. Nosaltres garantirem a través d'aquests tres punts, ja sigui lot, ja sigui targeta o ja sigui el menjador social, que tothom que ho necessiti tingui un recurs alimentari. Té calendarització el projecte, aquest servei? És a dir, van les tres potes alhora? Un cop s'obri aquest servei, s'obren les tres potes alhora? Es va puntualitzant? A dia d'avui n'hi ha dues en funcionament, que són les dues primeres, és a dir, bancs d'aliment ja funciona, la targeta Moneder ja funciona, amb un acord amb Guanyem, que va ser la modificació amb romanents el mes de novembre de l'any passat, i vam incorporar 500.000 euros més, és a dir, hem augmentat exponencialment, i el que acabem aconseguint amb aquest servei és que la gent, és a dir, el ciutadà, tingui on agafar-se quan l'Ajuntament no li estigui ofertant el seu dret, que té garantit amb el reconeixement d'aquest servei. És a dir, el que estem és blindant que el servei s'hagi de donar sí o sí a tota aquella gent que es valori segons serveis socials. Per tant, garantim drets i garantim deures a l'administració. Nosaltres posem sobre la taula els recursos públics i els ciutadans tenen el dret de poder-los utilitzar sempre que sigui necessari, i en el cas que tu tinguis dret i que no se t'hagi ofertat aquest servei, tens dret a reclamar. Fins ara això no passava. És a dir, el que estem fent és posant transparència als serveis públics, perquè des que jo he arribat i aquest govern ha arribat, el que tenim és voluntat d'arribar al màxim en tots els aspectes. És a dir, garantint serveis, però també amb transparència, perquè fins ara això no es donava. El tema de Badalona Sud, ja s'ha anunciat la seva dissolució, recordo que va ser un dels temes que va sortir només començar aquest mandat. Es va dir, recordem, que no tancarem, o sigui, que no es dissoldrà de Badalona Sud del tot, fins que no hi hagi ja treballades unes alternatives perquè no es perdi aquesta ajuda comuna, aquest treball comú. Què s'ha arribat? Ja s'ha pogut parlar amb Generalitat? Ja s'ha pogut crear una nova via per Badalona Sud? Bé, vam fer plenari setmana passada, agraeixo la consellera Violant Cervera la presència, el to i la manera que es va portar la reunió, i a l'alcalde, que actuava com a vicepresident. També a Partit Popular i a Guanyem, que tant uns com els altres van donar suport a aquest procés, amb algunes alertes. Tant el Partit Popular com Guanyem ens van dir que veien bé aquest canvi de relació amb la Generalitat de Catalunya, però el que volien era també transparència, tornem al mateix d'abans, i volien que aquest conveni que estem pactant Ajuntament-Generalitat
ells hi puguin formar part d'aquest pacte, i jo ja ho vaig dir en el plenari que tant Partit Popular com Guanyem formaran part d'aquest pacte, és a dir, si han de venir amb mi al Departament d'Acció Social, venir-hi i pactar-ho amb la Generalitat, a veure què és el que podem fer. De moment el que estem pactant amb la Generalitat de Catalunya és un conveni a 4 anys vista, és a dir, 4 anualitats seguides, amb 2 potes, una més social, que és un pla comunitari, i una segona, que és el bloc a bloc, el poder entrar dins dels blocs de Sant Roc i poder veure si està constituït l'escala de veïns, quins problemes hi ha dintre, és a dir, picar porta per porta, detectar anomalies amb el fluid elèctric, com l'aigua, si està punxat, no està punxat, mirar de regularitzar, mirar problemes d'absentisme, és a dir, estem parlant d'una zona on hi ha un absentisme escolar molt gran, per tant, poder actuar des d'una vessant totalment diferent de com s'actuava ara, i per part de l'Ajuntament el que fem és subrogar els serveis que fins ara s'estaven prestant, subrogar el personal, subrogar el sistema de subvencions, i garantir que amb els 500.000 euros que tindrem ara, fins ara en tenim 400.000 de partida municipal, ara en tindrem 500.000, poder donar més serveis que fins ara s'estaven donant. Val? Una pota és el conveni, que la Generalitat aplicarà recursos públics, i l'altra és el que acabarà fent l'Ajuntament de Badalona. En aquest conveni hi ha contemplat pressupost? Ja de la Generalitat, la part de recursos que ara ens comentaves? Sí, és a dir, el que fins ara ens abocaven amb una partida, ara ho faran o bé amb espècies, és a dir, ens garantiran un servei amb personal, o bé ens transferiran uns diners perquè nosaltres puguem fer la contractació. Ara és el que estem negociant amb la Generalitat de Catalunya i mirar d'arribar a màxims. I jo vull explicar una cosa, és a dir, hi ha entitats que no ho acaben de veure bé i diuen que el consorci va néixer en un principi era un consorci urbanístic, però jo poso sobre la taula que amb 732.000 euros que té a dia d'avui de pressupost el consorci, poca transformació urbanística podem fer. És a dir, és un consorci que potser va néixer el 2006 amb una idea, però que ara aquesta idea no la pot executar el consorci. Aquí falten altres eines, com és Incasòl, o com és l'Agència Catalana de l'Habitatge, o com és el propi Estat, que és qui té la potestat de canviar urbanísticament un barri on s'hi ha d'actuar socialment. És a dir, les dues potes són prioritàries, però amb el propi pressupost del Consorci difícilment podrem avançar. Per tant, el que hem de garantir amb aquests pocs o molts recursos públics, gastar-nos-els tots, perquè fins ara no es gastaven, és a dir, tornem al mateix amb el pressupost municipal, el Consorci tenia uns diners que moltes vegades no s'acabaven gastant, perquè no tenien personal i no hi havia una direcció clara de cap a on anar. La voluntat nostra és que tinguem una direcció unànime, és a dir, el consistori, els 27 regidors, totes les formacions polítiques vegin bé aquesta línia de direcció i a partir d'aquí anar avançant i mirar de fer petits canvis que la gent pugui notar. Doncs David Torrent, regidor de Junts per Catalunya, moltes gràcies una vegada més. A vosaltres, gràcies. Que vagi molt bé.